hem sol·licitat a la Conselleria d'Educació, li hem sol·licitat, no li hem comunicat que anem a concentrar-nos ahí dins, però ens hem trobat les portes tancades. Per tant, ara anem a intentar negociar poder entrar, perquè sempre hem entrat i mai hi ha hagut cap problema, però bé, és bo que ens tenen por al professorat i ens tanquen les portes. Quan nosaltres el que volem és entrar precisament a negociar, que per això hem portat el document i és el que anem a intentar fer. Anem a entrar, lliurar el document i sentar-nos a negociar, que és el que volem i el que hauríem d'estar fent, i no és fent aquests jocs estúpids de ara tu, ara jo, ara no sé què. El document el que aporta són més concrecions, més temporalització. No és que hi hagi propostes noves realment, sí que hem afegit la qüestió de que els directors i directores que han dimitit, que a la firma de l'acord siguin restituïts immediatament. Aquesta seria un poc la novetat, però la resta més o menys és de tots els punts que tenim, dels 6 punts. També hem afegit la FP perquè ho van afegir ells i la inclusió educativa. Són concrecions, bàsicament són concrecions. Ara falta que l'accepten i que puguin ja desconvocar la vaga. Espero que ja tinguin analitzat el nostre document i que diguen que van a signar. Això és el que espero, perquè és que si no, no sé a què jugaran. La consellera ens vam assabentar el divendres per vosaltres que volien un document, doncs avui el lliurarem i avui estarem esperant que se senten a negociar. És que no tenim data ni res, vull dir, si volen el document ja el tenen i nosaltres estem així per entrar a negociar.